hem vist els substantius, els noms de coses. Llavors tenim unes paraules que són el que ens en diu en gramàtica adjectius. Els adjectius ens diuen coses dels substantius, dels noms de coses. Suposem una taula, pot ser marró, pot ser quadrada, pot ser rodona, pot ser llarga, ampla. Tot això són adjectius que ens diuen com són les coses. Pot ser gran, granda. Els adjectius els coneixerem perquè acaben en va. Tots els adjectius acaben en va. Podem dir granda, tablo. S'acostuma, encara que no és incorrecció de fer-ho al revés, però de posar primer l'adjectiu i després el substantiu. Nosaltres diem, en català, una casa blanca. En esperanto diríem al revés, blanca, domo, casa és domo. Posem sempre l'adjectiu a davant, encara que si ho fem al revés no passa res perquè ho identifiquem de seguida per la terminació. Granda, tablo, una taula gran. Longa, llarga. Alta, tal com ho diem nosaltres, alta. Ronda, que és rodona. Negra, és de color negre. Aquí veiem granda, tablo. Bona, viro, un bon home. Ja havíem dit que viro és home. Bona viro, bon home. Bela és bonic. Si ens referim a virino, ja havíem vist que l'acabament d'ino és el femení de viro. Bela, virino, és una dona bonica. La tablo, estas, granda. Llavors, aquí tenim la frase, la taula és gran. Vam veure també els pronoms. Els pronoms són aquestes paraules curtes que fem servir per no repetir els noms, per no repetir els substantius. Mi és jo, vi és el tu o vostè. En esperanto no hi ha diferència entre l'altra persona, li diem vi, i indiferentment de si és persona jove, si és gran, si és com nosaltres, doncs hi ha aquestes demostracions de respecte a una persona molt gran, li diem de vostè, a un jove no, li diem de tu. El vi serveix per tot. El li és ell. She, havíem vist això, caixa, guix, la pronunciació aquesta, és ella, una senyora, una dona. Ni és nosaltres. Vi també serveix pel plural. A part de ser el tu, també serveix per vosaltres. Ili es refereix ells, el plural. I gi és una cosa, un objecte, o un gat, un animal, li diem gi. Llavors, els verbs, havíem vist el verb estes, que era el seu, l'estar. Els verbs, en el present, tots acaben amb as. Scribes vol dir escriure. Mi, scribes. En esperanto no hi ha la conjugació amb els acabaments dels verbs, que és molt senzill perquè tots acaben sempre igual. Llavors, esclar, per saber qui escriu hem de posar el pronom, això sí, perquè mi scribes vol dir jo escric. Si el que escriu ets tu, ets vi scribes, li scribes, si scribes, per això hem de posar el pronom, per saber. Nosaltres els verbs nostres canvien segons la persona que actua. Jo llegeixo, acabo amb o, tu llegeixes, ell llegeix, o sigui, l'acabament aquest. Però en esperanto és invariable i llavors ens veiem obligats a posar
els pronoms. Escribes és escriure, legues és llegir, cures és córrer, menges és menjar, trinques és beure, ires, anar, venes és venir i lernes és aprendre. Aquí tenim unes salutacions. Al matí, normalment, ens saludem, diem bonen matenon. Bonen matenon vol dir bon matí. Bonen tagon, després ja d'esmorzar durant el dia, diem bonen tagon. Tagon vol dir dia. Bonen vesperon ja es refereix a la tarda, com si fos bon vespre, no? I bonen nocton ja és la nit, normalment quan és molt fosc ja un se'n va a dormir. Una salutació és saluton i saluton quan trobes una persona i no li dius bon dia o bon matí o bona tarda, pots dir saluton, i salutació. I adéu és adéu, és l'acomiadament. Bé, el dia que ve ja farem aquestes frases. Avui ja em sembla que hem repassat bastant. Ja tenim moltes coses, hem fet una miqueta de memòria per recordar el que havíem tractat en anteriors programes. La veritat, quantes coses, Déu-n'hi-do, sembla que no, però... No, Déu-n'hi-do el que s'ha estudiat. Això sí, val la pena d'estudiar una miqueta perquè ja hem comentat moltes vegades que l'esperanto és un dels idiomes més senzills d'aprendre i tenim l'oportunitat d'aprendre un idioma molt fàcilment i a més amb un professor com el Martí es fa més senzill encara, no? Que és l'idioma del futur. Serà un futur més proper o més llunyà, però és l'idioma del futur. Molt bé, però per totes aquelles persones, Martí, que tinguin dubtes, que tot i seguint les classes aquí al nostre programa, en aquesta secció quinzenal, els agradaria profunditzar una miqueta més, es poden adreçar en un altre lloc, oi que sí, Martí? Sí, en el centre Sant Josep de l'Hospitalet, tots els divendres de 7 a 9 es donen cursos gratuïts d'Esperanto. Encara que no vulguin assistir als cursos o que no puguin, només per venir a fer alguna pregunta, algun dubte que tinguin de les lliçons o vulguin saber alguna cosa d'Esperanto, doncs que passin per allà o bé que escriguin aquí, a la direcció aquesta. Doncs ja ho saben, que estan convidats a passar per l'Hospitalet i, si no, ja ho saben, que tenim aquesta secció quinzenal que anem poquet a poquet, però segurs, perquè ja saben que Déu-n'hi-do les coses que aprenem. Gràcies, Martí. Adéu. Adéu. No ho he dit bé. Adéu, bé. Sí, és l'accent. Ja aniré millorant. És l'accent, aquest d'aquí. Adéu. És l'accent, no? Sí, perquè aquí veiem una, dues, tres vocals, perquè aquesta és la mateixa que fa diftong com aquell plural, oi? Llavors aquesta només hi ha una, l'accent ha d'estar aquí. Adéu. Adéu. Molt bé. Adéu. Doncs adéu, Martí, i ens veurem d'aquí 15 dies. Molt bé. Gràcies. Dankon. Doncs nosaltres ara fem una pausa per la publicitat, però tornem de seguida ja en la recta final del nostre programa. Encara ens queden coses,